Ainhoa, conta'ns, com està l'ambient allà? A veure, què diuen? Mira això. Mare meva, quines carotes. Mira-lo, el xiquet. Bueno, que també és un altre xiquet. Traca, clar, això és molt valencià. Ai, saludant amics. Ahir te veig, eres molt emocionat. Quines sensacions tens ara? Molt content. Molt content del que estic vivint i agraït. Tenies ganes de tornar a casa? Sí, moltes ganes. I a qui li dediques el triomf? A tota la gent que està així i bueno, molt agraït. El teu poble està molt content per tu. Sí, bueno, ja ho veig. Al final, un poble xicotet, però bueno, molt content. Moltíssimes gràcies. Pues nada, no me lo esperaba, mucha gente aquí. Muy emocionado. Gracias. Ahí està. Ainhoa s'ha quedat allí al seu poble, Imagina't l'ambientazo que n'hi ha. Jo crec, mira, està comentant-nos Amparo des de direcció, jo crec que Ainhoa estava més emocionada que Jaume, el campió. És de veres que els partits han de ser un poquet freds en aquest moment i tal, però